Albert Casanovas, exjugador del primer equip del Reus Deportiu, es retira de l'hoquei patins als 35 anys. Així ho ha avançat el diari de Tarragona. Casanovas militava actualment al Benfica, on ha gaudit del seu últim any a l'elit de l'esport després de 18 temporades competint al màxim nivell. Amb ell, el Reus va alçar l'última Champions, la vuitena de la seva història. Assegura que l'entitat rojinegra ha estat i és el club de la seva vida, on va aprendre a patinar amb només 4 anys.